Què tal, bon dia? Avui hem començat amb el cel decorat de núvols mitjans, de núvols alts, que han deixat una bonica posta de sol ahir per la nit i una bona albada este matí. I com ja comentarem a principi de setmana, estarem patint per l'horatge de fira, perquè fa un parell de dies donava pluja per a última hora de dissabte, per a diumenge, continua donant un augment de la nubositat en la previsió, però en principi sembla que les pluges de registrar-se seran de caràcter molt dèbil. Ara ho comentarem en la previsió. Anem a veure en primer lloc a les imatges del satèl·lit Meteosat, eixos núvols mitjans baixos que avançaven des del sud de la península cap al centre i cap a l'est. Han deixat el cel parcialment cobert al llarg de la nit sense donar precipitacions, no són núvols actius, i ha deixat les temperatures sense canvis o una miqueta més altes. I per així tenim pel nord de la península com la situació meteorològica és completament diferent, arriba un front, este és el que dissabte, entre dissabte i diumenge, travessarà la Comunitat Valenciana. Si ampliem les imatges del Meteosat en el seu canal visible, veurem millor eixos núvols baixos, eixes boires fins i tot que teníem a les comarques més centrals de València en començar el dia, també ja són molt generals les boires que perfilen perfectament tota la vall del riu Ebre i un dia amb alternança de núvols i clars hi ha temperatures molt suaus. De fet, les temperatures mínimes o no han patit canvis o fins i tot han pujat en algunes zones. Les temperatures més fresquetes les trobem, com és habitual, a totes les comarques de l'interior, des del centre cap a l'interior. Les mínimes han vingut a oscil·lar entre 10, 11, 12, 13 o 14 graus. I des de l'interior, des del centre cap a la costa, trobem temperatures de 16, 17, 18 graus a les comarques més centrals, en punts de litoral de Castelló, 17, 18 graus, i ja en punts de litoral de València i d'Alacant, temperatures que no han baixat en tota la nit des 21 graus a València, a Torrevieja, a Benidorm o a Tavernes de la Vall d'Igna. Així a la Safor hem tingut eixes pinzellades de núvols alts que han fet que les temperatures han baixat lleugerament en punts de l'interior, situant-se al voltant d'eixos 15 graus de Barx, es d'Àneu de Benifairó, de Seta Ròtova, 18 hem tingut a Vilallonga, i ja en punts de la costa han tocat es d'Àneu graus a la ciutat de Gandia, però no han baixat els 20 graus a Tavernes, a Piles o a Oliva. I en principi la situació meteorològica es presenta una miqueta més variable per al cap de setmana, però en principi no es veuen pluges importants. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. Estarem atents a l'evolució d'aquest front de núvols que arriba des de l'Atlàntic que demà afectarà de refiló el nord-oest de la península. No serà fins dissabte quan arribi la Comunitat Valenciana i de moment hem de parlar per demà divendres d'una situació meteorològica marcada per l'estabilitat. Començarem, per tant, la fira amb horatge estable, amb algunes pinzellades de núvols alts i temperatures molt suaus, perquè el mapa de 1.500 metres d'altura es mostra com encara tenim eixa isoterma de 15 graus abraçant pràcticament tot el centre i el nord de la península i colors una miqueta més clarets, com els últims dies així a la Comunitat Valenciana. Amb aquestes condicions, demà cal esperar algun ruixat de molt poca importància a Galícia, a Astúries, ja a l'arribada del front, a la resta de la península, núvols baixos de matí a les zones més costaneres del litoral mediterrani, també d'Andalusia, i temperatures que encara tocaran els 30 graus de màxima a Madrid, els 32 a Sevilla, 27 a Múrcia i al voltant de 25-26 graus al litoral de Catalunya i també així a la Comunitat Valenciana. Així, a casa nostra tindrem presència d'alguns núvols baixos demà en començar el dia. Podrien ser encara compactes en les zones més costaneres del centre i sud de València, núvols més trencats a les comarques del centre, amb algunes boirines en començar la jornada i de vesprada temperatures sense canvis o amb tendència a pujar lleugerament i apareixeran alguns núvols d'evolució en zones de muntanya de Castelló, però serà difícil que arriben a donar cap precipitació. Les temperatures previstes per demà, de nou les més altes, al voltant dels 27-28 graus a les comarques més centrals, en punts de la costa entre els 25 i els 26 graus i a les comarques de l'interior, també com els últims dies,
entre els 22 i els 25 graus. En principi no hi ha massa canvis importants. Veiem el mapa de previsió per demà divendres a la Safor. Tindrem temperatures mínimes que tocaran els 20-21 graus a les zones, a les poblacions més costaneres. En punts de l'interior baixaran els 20 graus, fins i tot s'acostaran a 15 graus a la zona de Barx. Però en principi són temperatures molt paregudes a les d'avui i amb les màximes que fins i tot poden tocar els 27-28 graus en punts de la costa, però també en zones més interiors. I de cara al cap de setmana, dissabte de matí se farà sol, al centre del dia fins i tot farà caloreta, però sembla que de vesprada creixeran núvols d'evolució en zones de muntanya, donant ruixats preferentment a les zones de muntanya interior de nord de Castelló i de València, i després avançarien cap al litoral, tocant punts del centre de Castelló, del litoral de Castelló i més difícilment a les comarques més centrals de València, o també podria arribar algun ruixat i alguna tornada. La matinada de dissabte o diumenge, eixos núvols, eixa inestabilitat anirà desplaçant-se cap al sud i tot pareix indicar que diumenge de matí començaríem el cel més núvol en les comarques de la meitat sud, amb alguns ruixats, en principi pocs importants, de caràcter dèbil, al nord bufaria vent de tramuntana, de mestral, i ahir escamparia els núvols, i dilluns començaríem la setmana amb estabilitat, sol i pujada de temperatures. Fem, per últim, un xicotet repàs exhaustiu de l'oratge que esperem per a fira. Així tenim, demà divendres, la presència d'alguns núvols baixos, mantindre les temperatures mínimes al voltant des de 9, des 20 graus, el mateix podíem dissabte, fins i tot podíem pujar un poc les temperatures màximes, i a última del dia, més núvols, alguna goteta poc important. Diumenge de matí començaríem el diumenge amb presència també d'alguns núvols baixos, sense possibilitat pràcticament de precipitació i escampant a partir d'última hora de diumenge o de cara a dilluns. Per tant, sembla que la precipitació podria visitar-nos entre dissabte i diumenge, però seria de poca importància.